Gràcies per cuidar de nosaltres. Junts i juntes hem fet front a la pandèmia. I ara, més que mai, hem d'estar al costat de les famílies vulnerables i hem de treballar perquè no abaixi cap persiana, perquè ningú quedi enrere. Pensa amb el cor i actua amb proximitat, perquè ara és el moment de reconnectar, redissenyar, reinventar, redescobrir, de reactivar Catalunya, casa nostra, casa teva. Comprem els nostres barris i mercats, redescobrim els nostres pobles i ciutats, gaudim dels sabors de la nostra terra. Vivim l'art, sentim la música, contemplem la cultura, estimem el nostre patrimoni natural. Apostem per nosaltres, pels municipis, per Catalunya. Ara és el moment d'ajudar-nos, de recuperar-nos i de continuar demostrant que som imparables. La força del municipalisme ets tu. Associació Catalana de Municipis.